El Dundalk rebia aquest vespre el Shamrock Rovers al L'Oriel Park amb un bagatge força pobre durant les darreres 4 jornades. Un punt sobre 12 possibles. Per la seva banda, els Hoops havien encadenat 3 victòries seguides, fet que els havia permès de consolidar-se com a líders. Així doncs, sobre el paper, els de Tallaght eren els favorits. La primera part ha estat força ensupida, tot i que, de tant en tant, hi havia alguna ocasió de perill, com aquesta en què John McGovern, abans de metre's escapolint-se de diversos defensors, xuta i Enda Minogue rebutja a córner. Ara, a l'altra àrea, Lee Grace perd la pilota en defensa, Egbemi Arubi veu Ed McGuinty avançat, mira de sorprendre'l, però el seu xut passa per sobre del travesser. Ara és Victor Ozianvuna qui ho prova de la mitja lluna, però el seu xut surt fora per ben poc. A la segona part, ambdós equips han pitjat l'accelerador cercant més el gol. Harvey Warren, banda dreta, entre l'àrea i el seu xut a l'escaire és desviat a córner per McGuinty. Al minut 78, Shane Tracy li pispa la cartera a Jack Byrne, fa anar de corcoll la defensa, passada cap a Daryl Horgan, que centra, i Tyreke Wilson, del vèrtex de l'àrea petita engalta de primera, enviant la pilota al fons de la xarxa. Òbviament, al virar la victòria contra el líder ha fet embogir el sector més jove i celebrat de l'Oriel Park. De tota manera, els Lily Whites han hagut de recórrer a l'èpica amb una defensa aferrissada que, en el cas de Wilson, l'autor del gol, li ha costat la segona targeta groga i l'expulsió. Durant els darrers minuts, el protagonista, o heroi, ha estat Minogue, que ha salvat el Dundalk en diverses ocasions, com aquest xut de falta de la frontal per part de Dylan Watts, molt ajustat al pal que el porter Lily White rebutja a córner. O aquesta, Ozianvuna per l'esquerra, penja la pilota a l'olla, Jake Mulroney de cap, la col·loca a l'àrea petita, Aaron Green remata de cap, Minogue treu una mà miraculosa i Tracy allunya el perill. Ara per la dreta, Mulroney penja la pilota a l'olla, la rematada de cap de Green s'estavella al pal i el xut de Graham Burke és aturat per Minogue. La darrera oportunitat, passada d'Ozianvuna cap a Enda Stevens, però Minogue atrapa. No hi ha hagut temps per a res més. Xiulet final i els 3 punts que s'han quedat a Dundalk. El Shamrock Rovers continua líder, però ha deixat passar l'oportunitat de distanciar-se del segon classificat, el St. Patrick's Athletic, que ha perdut a casa en el derbi dublinès que l'enfrontava al Shelbourne. Pel que fa al Dundalk, aquest resultat talla la ratxa negativa de les darreres jornades i es consolida a la 4a plaça, demostrant que no és el típic equip que puja de segona i pateix de valent per mantenir la categoria.